durant molt de temps s'ha posat focus en l'orientació com una eina imprescindible per treballar les trajectòries educatives. Diem sempre que un alumne ben orientat, un alumne ben acompanyat, un alumne que tingui referents que durant les seves etapes d'ensenyament obligatori identifiquin quines són les seves competències, quines són les seves aptituds, quines són els seus gustos, els seus futurs imaginables, els seus referents, tot això és imprescindible perquè ell construeixi les seves trajectòries, ell o ella. Evidentment, això no és infal·lible, perquè l'orientació, per molt bé que es faci, no és una eina barata, vol dir dedicació, professionals experts, hores de converses amb els alumnes, amb les seves famílies i, a més, també un ensenyament que incorpori aquesta dimensió de l'orientació, que incorpori la dimensió de què ha de fer un alumne en el futur quan li donem determinades competències. Per tant, és veritat, és una eina que l'hem de fer servir, és imprescindible, no hi hem d'escatimar esforços, però també hem de saber que té una sèrie de limitacions. Tenim alumnes o persones a la ciutat en les quals conflueixen tants factors de comorbiditat, de problemes, no? de necessitats educatives especials, vulnerabilitats socioeconòmiques, trajectòries acadèmiques complicades, incorporacions tardanes al sistema, que fan que hi hagi persones que també podem trobar que tinguin trajectòries interrompudes, repeticions, etc., i fins i tot abandonaments, perquè hi ha vegades que hi ha massa coses que actuen sobre una persona i les seves trajectòries educatives. Con la colaboración de la Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología, Ministerio de Ciencia e Innovación.